Ell va fer el postre de carxofa Fitur. Gran cuiner. Jo haig de dir que des de fa un temps soc un client de la llotja, en aquest cas de Penyíscola. Hauria pogut venir a la de Benicarló, vaig anar a la de Penyíscola. I avui, per exemple, he estat dinant uns llagostins en el bar del Port i m'he menjat uns barats acabats de pescar, perquè a més a més havíem fet una captura espectacular. I m'he menjat uns barats i jo tinc una cultura del peix que a més me l'he menjat sense netejar, tot sencer, m'he menjat el fetge, m'he menjat a més trioles, molts ben grassos, que estiguin amb els ous, i bueno, jo he disfrutat com un animaló petit, no? O gras, però la veritat és que quan t'agrada menjar no és només el fet de la sofisticació, de la raresa, de l'arquitectura posada en el plat o de l'obra, diríem, acabada amb un sentit estètic, no? Sinó que per mi és el producte quan té el punt de frescor, trobo que és un privilegi que els mediterranis encara podem gaudir, cosa que en altres continents, en altres zones geogràfiques, no tenen aquesta immediatesa, no tenen aquesta proximitat, no tenen aquesta cultura, i això són uns valors magnífics. Avui probablement la gent que voldrà comprar barat ho tindrà a un preu extraordinàriament assequible, no? I en canvi potser es decantaran pel llenguado o es decantaran pel llobarro, però quan se sap valorar la frescor dels peixos i la qualitat dels peixos, t'agrada la diversitat, no? I precisament una de les grans coses que tenim de qualitat és la gran diversitat que tenim de productes, tant de la terra com del mar, no? Encara que tot arreu patim. La carxofa, evidentment, l'he tastada, perquè el comprador que tinc aquí a la llotja, més d'una vegada, m'ha comprat també carxofes, no? I jo ho trobo excel·lent. Sobretot la carxofa és un vegetal que s'agraeix que sigui molt fresca. A mi també m'agrada crua, per exemple. Sé que una de les maneres que més agrada a la comarca és a la brasa, la torrada, no?, que en diuen. Llavors, que és una de les grans maneres que jo també he après a menjar, però no directament des de la brasa, sinó al caliu. O sigui, a casa, de nano, sempre hem tingut llar de foc a terra i el pare, la mare, posava unes carxofes allà a la cendra, les posava al dematí, a poquet, que es anessin fent, les escafava una miqueta, posava sal i pebre, unes gotes de vinagre, i allò realment acabaves desfullant la carxofa, menjant fulla per fulla, buscant aquella part tendra, blanca, que s'havia anat estufant només a l'escalfor del foc. Aquesta cuina amable, que és una cuina feta amb temps, és la cuina que veritablement deixa pòsit, deixa memòria, no? Com més en una societat com la que convivim, que tot és tan ràpid, tot passa tan de pressa, no tens temps d'assimilar les coses, no? I en canvi la bona cuina, la gran cuina, jo crec que s'assimila quan està feta amb paciència, amb temps, no? El temps jo diria que és el gran privilegi que hauríem de saber administrar millor, en el cas de la cuina més que en cap altra cosa, no? No és agressiva, no és una carxofa excessivament amarga. Pensem que per això també ho dona les temperatures amables, no? Completament al contrari d'aquest any, perquè la carxofa he vist que està molt cremada, no? Que ha fotut unes glaçades que ha baixat pràcticament a 4 o 5 graus i llavors es veuen les carxofes petites i negres, no? El qual vol dir que estan molt tocades del fred, que diem. Però jo la carxofa aquesta, que no em conec bé perquè jo no soc botànic, però jo diria que el seu origen és una mica com la carxofa de Tudela, semblant, no? Sí, és de la mateixa família. A mi la carxofa sempre m'ha agradat moltíssim. He fet moltes preparacions amb carxofa i no solament amb carxofa, diguem, nostra, sinó també amb la carxofa violeta de la Provença o amb la carxofa bretona. He tingut la sort de poder viatjar i conèixer la carxofa fins i tot amb el seu estat salvatge, que en castellà seria els alcauciles, jo no sé com seria en català, però aquesta flor que fa la carxofa silvestre i que nosaltres la fem servir per collar el mató, per exemple, l'herba presora, que en diem. O sigui,
soc fill de l'escarxofa i s'ha criat entre carxofes. És una cultura... No, a casa no en sembraven, no en plantaven. Bueno, però menjava. Però a casa era una menja d'una gran, ja dic, una gran delicadesa, no? I era un menjar no necessàriament en dies de festa, sinó que també amb un menjar corrent, però l'escarxofa, ja dic, quan tens llar de foc, que es va fent tota soleta, que quasi no has ni de vigilar, només anar-li donant la volta, és perfecte. Però també puc dir que m'encanta crua. M'encanta crua, combinada amb una bona vinagreta, de mil maneres, amb mil històries. Crua m'encanta, també m'agrada com una mena d'escabeig, confitada... És que té moltes aplicacions, no? Jo entenc que l'ofici de cuiner, el temps que un professional passa en una cuina, el 60% del temps se'l passa netejant i el 40% del temps se'l passa cuinant. Què vol dir? Vol dir que en una cuina que no estigui polida, que no estigui ordenada, no només netejar una cuina és agafar una baieta i netejar un taulell, sinó que és ordenar, és tenir les eines sempre a punt i en el lloc, és administrar el temps i la pràctica d'un ofici en què no s'ha d'oblidar que continua sent un ofici manual, amb un món cada vegada més tecnificat. Això vol dir que està demostrat que qui millor pot tallar amb un ganivet continua sent les mans, o sigui, gràcies a la destresa d'un cuiner. Encara no hi ha màquines que puguin tallar millor que un cuiner que sàpiga treballar amb un ganivet ben afilat. Ja no només és per un tema d'higiene alimentària i de seguretat, sinó que és que, a més, treballar d'una manera neta, ordenada, pulcra, em penso que al final va en benefici del resultat, de la qualitat del que s'ofereix als altres. I entenc que és molt desagradable menjar uns aliments que han estat maltractats, que no han estat higiènicament respectats. Hi ha prou problemes tenim amb els pesticides, amb mil històries i mil putingues, com perquè els cuiners encara ho hagin d'empitjorar amb una cuina no prestant la suficient atenció de la manera que els manipulem i la manera que els netegem, perquè entenc que fins i tot avui tenim serveis de laboratoris, serveis de control de les aigües que ens permeten poder treballar amb moltes més seguretats que no pas fa uns anys, i ho hem de saber aprofitar, això. Bé, m'encanta tenir-los a la cuina, no? A la cuina, tens trofeus? Sí, uns quants. L'altre d'aquest any em van concedir el Gaudí a la comarca de Tarragona, no? Tinc allà, tinc el cap d'en Gaudí molt ben posat i bon dia, Gaudí, com estàs? O sigui, que ho posaré al costat de la carxofa i està bé, no? El que passa que tot també té la presència dels objectes, tenen a dintre els espais les seves limitacions i de tant en tant els has d'anar desant i guardant, oi? Perquè sí, és bonic, els objectes et resituen, no? A vegades per això dius, ostres, això era de tal any, hosti, passat tants anys t'has fet una mica més vell, no? Ojo! Es posa oli. Oli també, unes gotetes de vinagre. Una espècie de vinagreta. També es pot condimentar, vull dir, però bàsicament una mica d'oli, una mica de vinagre, sal i pebre. No és una recepta meva, era com ho feien a casa. Primeu una mica, Primeu, una mica.